T'has parat mai a pensar per què la carn s'ennegreix quan la cuinem? O per què els aliments com ara la poma al cap d'un temps de ser pelats comencen a enfosquir-se? La química té la resposta. La poma, al igual que moltes altres fruites i verdures, un cop pelada comença a enfosquir-se. Això és degut a la reacció anomenada reacció d'enfosquiment enzimàtic. Aquesta reacció consisteix en que el compost fenòlic, en el cas de la poma, el monofenol, en presència de l'enzim polifenol i de l'oxigen, s'oxiden i donen com a resultat la melanina, causant de l'enfosquiment de la fruita. És per això que si bullim la poma o hi afegim llimona, inhibim l'efecte d'aquest enzim, paralitzant així el seu enfosquiment. En el cas de la carn, l'enfosquiment té una altra resposta coneguda com reacció de Maillard. Com ja sabreu, la carn està composta de proteïnes amb grups d'aminos lliures que en presència dels sucres reductors presents a la carn i l'augment de temperatura donen lloc a uns compostos anomenats glicosilamines. Les glicosilamines són els precursors de diferents compostos que, junt amb l'augment de temperatura, com seria el cas del grill o del forn, evolucionaran fins a compostos més complexos encarregats d'aromatitzar i donar gust a la carn. Per aquest motiu, cada carn té el seu gust característic, ja que cada proteïna de la carn és diferent a les altres. A més, la temperatura decidirà l'abast d'aquesta reacció. Per això, la vedella tampoc té el mateix gust si està cuita al forn que si està feta al grill.